i, en concret, per la del nostre país, redactaven i signaven els estatuts d'una nova entitat anomenada Esbart Català de Dansaires. D'això fa més de 100 anys. L'Esbart Català de Dansaires és una entitat dedicada a la investigació, compilació, conservació i divulgació de la dansa i els costums tradicionals catalans en totes les seves vessants amb el màxim rigor històric i etnocientífic i en totes les activitats annexes, com són publicacions, cursets, conferències, mostres de dansa, festivals, organització o coordinació d'actes públics, etc. I, en general, tot allò que estigui relacionat amb la cultura catalana i que la seva actuació no tingui caràcter competitiu. En aquesta ocasió, és el grup infantil, de la mà de Mònica Morós, Cèlia Bartolomé i Oriol Fonollosa, qui ens interpreta el Ball de Cascavells de Cardona. El grup